sóc un cas una mica típic perquè jo vaig entrar amb 19 anys. Per tant, i ara fa una setmana em vaig fer 38, per tant, porto mitja vida en el món municipal. Quan va acabar el batxillerat, doncs va començar a fer cicles FP, cicles de formació, i que llavors també el fet de fer cicle formació, doncs ja, bueno, al tenir més temps, doncs em van venir a demanar per si podia entrar a la llista d'IDP, d'Independents de Porqueres, i arrel d'això, doncs, també una carambola, que suposo que com a tothom, a molta gent li passa, no? Jo havia d'anar de número 9, al final, doncs, per una malentesa amb la gent de la llista, doncs, hi va haver algú que no hi va voler ser, i vaig passar a número 8. I llavors va ser la primera vegada que Independents de Porqueres treien 8 regidors. Per tant, doncs, ja em tens a mi amb 19 anys, entrant doncs, a l'Ajuntament de Porqueres i per fer de regidor. També hi ha un factor molt determinant, que és que l'any anterior el meu germà havia mort d'un accident de cotxe i llavors també va fer això, no? Que jo no anés a fer universitat en aquell moment, sinó que volgués fer una mica sabàtic, però sense acabar de fer sabàtic, sinó que vaig acabar fent doncs, aquesta formació professional, no? Aquest cicle, també perquè és ell el que ell havia fet. I bé, i aquest grup de caramboles doncs, van ser, crec, les que van provocar que entrés a l'Ajuntament i llavors em va agradar molt i bé, m'he anat quedant, he anat pujant i ara he arribat doncs, a alcalde i també doncs, a president de Consell. Com és el meu estil? Bé, jo intento utilitzar com a màximes doncs, l'empatia i la humilitat, no? És a dir, sí que és veritat que els ajuntaments tenim molta força, però penso que sobretot primer tenim la del pacte, no? I la d'intentar doncs, arribar a acords amb els veïns i arribar doncs, en qualsevol tipus de situació. No? Per tant, per norma sempre intentem escoltar molt a la gent, tant com podem, intentar, doncs, si podem fer el que ens demanen, doncs, no perquè ens ho demanin, però sí que dius, home, si t'ho demanen també per alguna cosa deu ser, i per tant, a partir d'aquí, utilitzar molt l'empatia de per què ens ho demanen i intentar doncs, aconseguir el que ens demanen. I també sempre mirant això pel bé comú, no? Perquè a vegades sí que et demanen coses que no pot ser. Mira, aquí tenim una sort i una desgràcia, que sempre ho hem dit, que no hem sabut aprofitar mai el turisme. És a dir, som una comarca que realment som poc turística. Llavors, això sempre hem dit, ostres, és una llàstima, perquè tenim molts atractius turístics, però que no els hem sabut explotar. En aquesta ocasió ha sigut una fortalesa, perquè la gran majoria de la nostra gent doncs, treballa en indústries, treballa en altres sectors, per tant, el fet de que el turisme hagi... Perquè aquesta pandèmia, sobretot, ha tingut turisme i oci nocturn. Per tant, dintre de tot, el Pla de l'Estany ha sigut un petit oasis, i també Porqueres, en aquest sentit. No? Sí que és veritat que a qui li ha afectat i molt. No? És a dir, hi ha hagut gent que, per exemple, petits restaurants, com que són restaurants que donen servei a la gent d'aquí, doncs quan han hagut de tancar, lògicament han tancat i no han fet facturació, però l'endemà han començat a facturar. No? Molts ajuntaments van treure línies d'ajut, i això també nosaltres el que ens va fer va ser fer, en comptes de fer un cafè per a tots, allò de dir en funció de qui havia de tancar i qui no, el que vam fer va ser uns ajuts en funció de la facturació. I llavors la gent que va perdre facturació respecte a l'any anterior, doncs van tenir ajuts més grans, sobretot per intentar ser una mica equitatius i també doncs, per copsar això. Un exemple també era les perruqueries. Les perruqueries, quan ve la primera onada i tanca tothom, doncs lògicament tanquen, però és que quan obren les perruqueries arriba un punt que diuen prou, perquè és que haguessin treballat fins diumenge a les 8 del vespre. I per tant també dius, bueno, la gent va poder recuperar. Home, jo crec que són gent molt oberta, d'acord?
Llavors també nosaltres a vegades fem la broma, com Girona i Salt, doncs també hi ha aquesta relació Banyoles-Porqueres, no? I moltes vegades el que diem és que tot el que tenim nosaltres és perquè ens ho hem hagut de treballar tres vegades més que els altres, no? Perquè al estar tan enganxats amb una ciutat com és Banyoles, doncs bé, és el que passa. Per tant, lògicament també és una de les coses que marca a la gent de Porqueres, no? Però sí que Porqueres hi ha dues realitats molt diferenciades, és a dir, la gent que ja era d'aquí de tota la vida, per dir-ho d'una manera, abans dels anys 60-70, i llavors sí que hi ha una onada de migració que ve sobretot de Sant Miquel de Campmajor, Sant Miquel de Campmajor, que és un municipi d'aquí al costat, és a dir, gent que vivia al camp i que s'acosta més cap a la ciutat i ve a viure doncs, cap aquí a Porqueres, i per tant, doncs, als anys això, 70-80, hi ha una gran ampliació de Porqueres, i llavors aquests últims anys, 2000, 90-2000, torna a haver-hi un altre creixement, i en aquest cas, el primer cop era doncs, gent que passava del camp a la ciutat, més humil, i aquesta vegada doncs, també ha sigut gent amb un poder adquisitiu més alt i amb uns quadres de comandament mitjos, no? És a dir, sobretot són encarregats, funcionaris. Una de les coses, una de les apostes que va fer l'Ajuntament, doncs el bosc de Can Ginebreda, no sé si el coneixeu, el bosc d'escultures d'en Xico Cabanyes, d'acord? Llavors, doncs, també fa uns anys estem en col·laboració amb la Generalitat, amb l'estudi taller de Carles Fontserè, que aquí també doncs, el cartellista de la Guerra Civil, del bàndol republicà, i també doncs, bueno, és una persona que també la seva vida doncs, és digna d'estudi, però sobretot també un entorn, no? És a dir, sempre ho diem, no? La foto de l'estany de Banyoles sempre es fa de Banyoles cap a Porqueres, és a dir, tot aquell verd que es veu doncs és el bosc de Porqueres, no? Ells van urbanitzar la seva part al seu moment i per tant doncs, també una mica som els guardians de l'estany, no? I llavors també per la gent que estem visquent aquí, doncs també doncs, bé, tenim tots els serveis que podem i intentem treballar-los, i tenim doncs, des de pavelló a biblioteca, sales de carreres polivalents, que és Can Carreres, perdoneu, un centre cívic que també es fan tot tipus d'activitats, una festa major, és a dir, també som un municipi que vist des de fora pot semblar un municipi molt dormitori, però sí que, i ara perquè estem en pandèmia, no? Però realment som un municipi amb molta activitat i amb molt dinamisme. Aquí tenim una part molt diferenciada, que és on estem ara, que estem a Mata. Hi hauria, doncs, Mata, Les Pedreres i Miànigues, que serien tres pobles, que és on es concentra la majoria de la població, i que ja també han fet una trama urbana única, en el sentit de que sí que en el principi doncs, eren tres pobles diferenciats, però ara ja s'han quedat com enganxat, en el sentit de que si no t'ho expliquen no sabries els límits, pràcticament, i per tant aquests tres formen la part més urbana. I llavors tenim Pujarnou, que és anant cap a Roca Corba, que aquí sí que bàsicament són disseminats, que hi tenim diversos masos, i llavors tenim Porqueres, que seria doncs, tota aquesta part de darrere l'estany, que en el seu moment també, quan es forma el municipi, és el poble amb més població, i per això també agafa el nom de Porqueres. I després tenim Usall i Marlan, que Usall i Marlan també serien a l'altra part, al nord, d'acord, que també doncs, són més residencials, més disseminats, perdoneu, i sí que tenim dues urbanitzacions, una que és Caselles de Vall, que està ubicada a tocar Marlan, i després una altra que és Puigxurís, que també estaria a Pujarnou. Els dos últims mandats també realment han sigut atípics, no? És a dir, l'últim mandat amb tot el tema del procés i el primer que sóc alcalde, doncs amb tot el tema de l'1 d'octubre, doncs vam viure, com aquell qui diu, una pel·lícula d'espies i vam tirar endavant doncs, l'1 d'octubre, i des d'aquí també ens vam involucrar molt i vam fer que la gent pogués votar. Llavors ha acabat com ha acabat, i després també aquest mandat un any molt marcat per la pandèmia, no? I per tant també una sensació de molt de greu per als companys que han entrat aquest any, o perdó, aquest mandat, i que realment no han viscut, que és un ajuntament de veritat, perquè vam entrar al juny i al febrer, que és a dir, que jo sempre dic necessites un any com a mínim per fer la roda, doncs ja no la vam poder fer perquè ja vam començar amb la pandèmia, no?
Però tot i així també contents perquè hem pogut anar fent el programa d'actuacions que teníem i per sort també el fet també de tenir una experiència i tenir uns anys doncs també ens ha permès que ho hem pogut planificar i ho hem pogut tirar endavant. He après molt. Primer de tot això. Llavors, una cosa, la gestió és molt diferent en el sentit de aquí, doncs, en aquesta taula tractes amb veïns, tractes molt més problemes, parles molt més de problemes, amb un consell, aquí també som una comarca petita, i també doncs, és més polític en el sentit de que a més aquí només tenim bàsicament dos partits, n'hi ha quatre en realitat a Banyoles, però a la resta de comarca només hi ha dos partits que vindrien a ser Junts i després Esquerra Independents, i llavors doncs, clar, això fa una polarització que moltes vegades quan vas a parlar de projectes costa treure aquesta polarització, no? Per tant, primera cosa que hem après. I llavors també la segona és que moltes vegades els consells comarcals no ens els hem acabat de creure, no? Com a país, és a dir, els tenim, però fan i no fan. I llavors penso que també és molt important que tant des de Generalitat com des de Diputació i com des de municipis es faci l'anàlisi de què es vol fer amb els consells comarcals. Per exemple, fins ara nosaltres fèiem la recaptació dels impostos, ara es consella, fins ara doncs, fèiem la recaptació dels impostos de la comarca, d'acord? Banyoles, per dimensió, doncs, ho feia sol, ja fa també d'anys, arrel d'una pugna política, doncs, ho van treure. I ara, doncs, què passava? Que la Diputació també fa aquest servei, la Diputació, com que està més ben finançada que el Consell Comarcal, hi posa 3 milions d'euros a fons perdut. Quin és el resultat? Que el preu que fa la Diputació és més barat i pràcticament el servei és més bo. Clar, ens hem hagut d'abocar a tancar el servei, d'acord? El servei funcionava, sí, era més casolà que el de la Diputació, per dir-ho d'una manera, però funcionava. Però bueno, l'hem hagut de tancar. Hi ha hagut gent que ho ha viscut doncs, com una gran tragèdia. Jo també ho he viscut com evitar una duplicitat. Fa dos anys, tres, no, dos anys estàvem al 0% d'endeutament. Per tant, la situació és molt bona. L'any passat teníem una sèrie d'obres per tirar endavant i ens vam endeutar, entre altres perquè teníem les subvencions del Pla Únic d'Obres i Serveis i teníem també el camp de futbol, que feia 10 anys que ja es havia fet la gespa artificial i es havia de renovar, i per tant vam fer un petit crèdit, no sé si era de 250.000 euros. També estem a l'aguait que haurem de passar, ara estaríem a uns 4.750 habitants, d'acord? Estem desenvolupant un parell de sectors urbanístics, com són, doncs, tal com et deia, aquesta urbanització, que és Puigxurís, i tenim dos sectors més que s'estan treballant per tirar endavant, i per tant faríem el salt dels 5.000 habitants, d'acord? Per tant, aquí també estem a l'expectativa de què és el que cobrem més de l'Estat, d'acord? Això encara no ho tenim quantificat, és una mica complicat fins que no hi ets de saber-ho exacte. I, per altra banda, sí que els serveis que hem d'oferir com a municipi de 5.000 habitants ja els estem oferint. Per tant, en aquest sentit, semblaria que només hi aniríem a més. Sí, com que també el programa electoral sempre marquem horitzons llargs, sí que és veritat que hi ha coses que no hi arribem. No? Per exemple, tenim un projecte molt ambiciós a la plaça Major, que és fer habitatge tutelat per a gent gran. Estem acabant d'adquirir els terrenys i llavors aquí aquest mandat acabarem d'aconseguir els terrenys. No? L'objectiu del següent mandat serà, si hi som, doncs, construir aquests habitatges. Bueno, sempre el que fa que la llista sigui molt grossa també és que moltes vegades no sigui assumible de com, no? Però el que és molt important és tenir una línia i sobretot que el que es vagi fent sempre sumi en aquesta línia. Aquí estem treballant en potenciar-lo, d'acord? I s'està potenciant. Passa que també després a vegades no es potencia com un voldria. Per què ho dic això? Ho dic perquè moltes vegades aquí al Pla de l'Estany un dels comentaris que surt sovint és que no tenim hotels, no tenim llits per pernoctar. Però en realitat això és mentida. El problema és que no tenim llits d'hotel, però sí que tenim molts llits en cases de turisme rural, d'acord? I també en habitatges d'ús turístic. Llavors, s'ha convertit el turisme en aquest tipus de turisme més prèvia reserva, és a dir, que tu no puguis venir aquí i trobar-te i dir, mira, vull una habitació per aquesta nit. Això aquí hi ha molt poca oferta, és a dir, Porqueres no n'hi ha i a Banyoles hi ha 40 habitacions, no, poder hi ha 20 habitacions.
Per tant, és una oferta que ha canviat molt, no? I llavors també a nivell de restauració i de més, doncs, tal com us deia, els restaurants que tenim aquí treballen molt per la gent d'aquí, no? Per tant, és això. Què estem treballant a nivell de turisme? Sobretot nosaltres estem treballant els efectes aquests de els equipaments públics que tenim, doncs que siguin un pol d'atracció per tal de també atraure més turisme, no? Per exemple, en aquest efecte, el bosc de Can Ginebreda doncs atrau més de 6.000 visitants a Porqueres doncs a l'any. Llavors també tota aquesta gent també fem unes enquestes per veure d'on venen i així. Llavors des del Consell molta, el que es treballa és sobretot doncs, la promoció del visita del vina pagès, d'acord? Que bàsicament és també doncs, tots aquests productors locals doncs, que també reben visites com Mas Alba i que també venen els seus productes. Mas Alba és una formatgeria, d'acord? Que pots visitar doncs, des de l'explotació de les cabres com les munyeixen i acabar també doncs, amb els obradors de formatges. I llavors també amb digitalització de tots els equipaments culturals i patrimonials, doncs això ho estem començant a fer amb un programa que és el PEC, que és un programa europeu, i que també la idea és això, no? De que tu amb un aplicatiu puguis tenir tota la informació virtual d'un cert equipament, no? De manera que no necessitis visita guiada, sinó que aquell equipament tu el puguis visitar sempre que vulguis i tinguis la informació bàsica d'allò, no? Un exemple podria ser doncs, el castell d'Esponellà, no? Que tu vegis les quatre ruïnes i l'aplicatiu t'acabi d'explicar el que necessites saber per fer la visita. Jo penso que sobretot és que la comarca del Pla de l'Estany doncs, continuï tinguent aquests serveis, és a dir, som una comarca petita envoltada de comarques grosses i llavors, o amb molta inèrcia, no? I per tant això també fa que moltes vegades se'ns estira i per tant doncs, tenim alguna sèrie de serveis que de seguida ens fan anar o a Girona o cap a la Garrotxa, no? I per tant també per nosaltres és important que es pugui marcar en el territori alguns serveis, no? Sobretot, per exemple, tot el tema d'educació. També és difícil perquè hi haurà alguns serveis que potser serà impossible, no? Per exemple, la comarca del Pla de l'Estany és una de les poques comarques que no té hospital propi. Què passa? Que també amb la connexió que tenim amb l'autovia, el que comentàvem abans, no? Menys d'un quart d'hora sortint d'aquí estem al Trueta. Per tant, potser no cal, però bé, en qualsevol cas sí que dius, hem de tenir un bon cap que com a mínim supleixi doncs, aquestes primeres intervencions, no? Aquí també ens trobem molt amb aquesta visió d'urbanisme de ciutat, que tenim municipis que no tenen ni sol urbà. Clar, no tenir sol urbà els diuen, us heu de quedar com esteu, no? I en canvi dius, ostres, si hi ha possibilitats que aquests municipis creixin una mica o puguin formar vida, no? A nivell urbanístic també ens trobem moltes vegades pobles que voldrien fer un habitatge al costat per al seu fill o així, no? És a dir, una explotació agrícola que tenen un mas i al costat voldria el fill fer-s'hi una casa i també doncs, fer aquesta regeneració. Clar, això a dia d'avui urbanisme completament prohibit, no? I què està passant? Que tot el que es pot rehabilitar per arreglar, el preu està pujant. Per tant, la inversió mínima de començar és 1 milió d'euros. Clar, qui és que pot pagar això? No és la gran majoria de la població, no? I per tant, estan perdent població del poble perquè han de marxar, perquè no, o es queden a la casa dels pares, o si volen una casa per si sols, doncs no ho poden tenir, o bé ve gent doncs, amb un poder adquisitiu molt més alt, bueno, amb les conseqüències que a vegades té. Jo penso que no se'ns escolta. El que també et diré és que no sé com se'ns ha d'escoltar, perquè també són moltes veus i a vegades també veus alcaldes i alcaldesses que diuen, ostres, això jo no sé si ho defensaria, no? Però penso que no se'ns escolta prou, però també estem en un moment, i això sí que jo tinc la sensació, que tothom té molta por. Com que tot s'està judicialitzant tant, cada vegada tothom té més por de prendre decisions. I llavors el problema de no prendre decisions és que tot es queda com està i estem parats, no?
I moltes vegades passa això, no? Quan en l'urbanisme s'ha doncs, de fer un canvi, aquell urbanisme dels anys... És una discussió que tenim molt sovint amb la secretària. Aquell urbanisme dels anys 90, imaginatiu, i que feia convenis i que arreglava coses, doncs ara tot això seria fruit de, bueno, de judici, no? De judicialització. Per tant, jo penso que hi ha d'haver un canvi a l'administració on ens hem de tornar a creure que la gent que ens hi posem doncs, són bones persones i que no anem a lucrar-nos o que no anem a estafar a ningú i si després algú la fa, que la pagui, lògicament. Però és que ara estem a l'altre extrem del pèndol, no? On qualsevol cosa ho hem de justificar 30 vegades. Un llibre en especial... 1299. Ostres, la vaig veure, ja no me'n recordaré del nom. El cas... La sombra del poder. Una cançó... Bohemian Rhapsody. Arròs. Una cervesa. Catalunya. Finlàndia. Ciclisme. L'empatia.